abocadors il·legals. Quan el propietari no fa cas, és l'Ajuntament qui fa la neteja i envia la factura al propietari. Des de 2010, l'Ajuntament de Torrent ha duplicat el número d'expedients que ha obert als propietaris de parcel·les com esta que veuen ací darrere, que no les netegen ni les mantenen, a raó de 2 o 3 al dia. Esta iniciativa tracta d'evitar el risc d'incendi i l'aparició d'abocadors il·legals. Per aquest motiu, l'Ajuntament de Torrent avisa als propietaris perquè mantinguen netes les parcel·les. Si no ho fan, actua. L'Ajuntament actua netejant parcel·les on anteriorment se li ha requerit de neteja i els propietaris no han actuat. Els operaris de l'Ajuntament es troben deixalles i fem de tota classe en estos paratges. Sí, así se han encontrado desde gossos morts envoltats en bolsas de plàstic i tirats així al mig, i entonces, en l'olor que fan i tot, pues, mos toca replegar-ho. Una volta fet el treball, es passa la factura al propietari de la parcel·la. Finalment, ho paga el propietari del solar o el propietari de la parcel·la. Des de 2007 s'han expedientat al voltant de 500 parcel·les abandonades al terme municipal de Torrent. La falta de pluja també afecta la qualitat dels rius. Segons l'última anàlisi de l'aigua de la demarcació hidrogràfica del Xúquer, l'aigua que corre enguany pels rius d'esta conca és de menys qualitat i té molta presència de fem urbà. L'estudi s'ha presentat avui a la vora del riu Túria. Abocadors il·legals. Quan el propietari no fa cas, és l'Ajuntament qui fa la neteja i envia la factura al propietari. Des de 2010, l'Ajuntament de Torrent ha duplicat el número d'expedients que ha obert als propietaris de parcel·les com esta que veuen ací darrere, que no les netegen ni les mantenen, a raó de 2 o 3 al dia. Esta iniciativa tracta d'evitar el risc d'incendi i l'aparició d'abocadors il·legals. Per aquest motiu, l'Ajuntament de Torrent avisa als propietaris perquè mantinguen netes les parcel·les. Si no ho fan, actua. L'Ajuntament actua netejant parcel·les on anteriorment se li ha requerit de neteja i els propietaris no han actuat. Els operaris de l'Ajuntament es troben deixalles i fem de tota classe en estos paratges. Sí, así se han encontrado desde gossos morts envoltats en bolsas de plàstic i tirats així al mig, i entonces, en l'olor que fan i tot, pues, mos toca replegar-ho. Una volta fet el treball, es passa la factura al propietari de la parcel·la. Finalment, ho paga el propietari del solar o el propietari de la parcel·la. Des de 2007 s'han expedientat al voltant de 500 parcel·les abandonades al terme municipal de Torrent. La falta de pluja també afecta la qualitat dels rius. Segons l'última anàlisi de l'aigua de la demarcació hidrogràfica del Xúquer, l'aigua que corre enguany pels rius d'esta conca és de menys qualitat i té molta presència de fem urbà. L'estudi s'ha presentat avui a la vora del riu Túria.